M'acompanyes? Anem-hi! Ei família, sóc l'Esteve Rovira d'Air Team i avui toca exercicis a casa. Avui us porto 6 exercicis de core amb peses. Us ensenyo les miniatures i després ho fem junts. Què us sembla? 45 segons d'exercici, 15 segons de descans. I ho repetirem 2 vegades. I si resulta que t'agrada córrer per Collserola i no vols fer-ho sol, o vols fer-ho sol però amb una mica d'entrenament presencial, mira la pàgina web de airteam.cat i aquí estem darrere nosaltres.
I si em vols ajudar encara una mica més, entra a la pàgina web de l'Aixeta i m'ajudes amb recompenses que segur que t'interessen. I ja saps, si t'agrada aquest tipus de contingut, subscriu-te al canal, apreta la campaneta per així rebre les notificacions dels pròxims vídeos, deixa un m'agrada i un comentari, i ara sí, fins la propera. Adeu!